sóc la Caputxeta, jo sóc la Caputxeta, camino pel bosc. La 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 la. La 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 la. Jo sóc la Caputxeta, jo sóc la Caputxeta, camino pel bosc. Hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, una nena molt eixerida i de molt bon cor que vivia amb la seva mare en una caseta molt a prop del bosc. La seva àvia li havia regalat una preciosa caputxeta de vellut vermell i ella sempre la portava posada. Per això, per aquella contrada, l'anomenaven la Caputxeta Vermella. Caputxeta. Digue'm, mare, t'agradaria anar a veure l'àvia? Sí, mare, i tant! Doncs mira, li pots portar aquesta cistelleta amb un tupí de sopes, un pa de pessic i una gerra de mel. Ai, que contenta que estarà! Ja saps, Caputxeta, que no es troba gaire bé. No oblidis demanar-li si necessita quelcom més. No pateixis, mare. Ja li ho preguntaré. I sobretot, no t'entretinguis pel bosc i no diguis massa tornar, Caputxeta. Això faré. Fins després, mare. Jo sóc la Caputxeta, jo sóc la Caputxeta, camino pel bosc. La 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 la. La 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 la. Jo sóc la Caputxeta, jo sóc la Caputxeta, camino pel bosc. La dolça Caputxeta va emprendre el camí cap a casa de l'àvia, que era al bell mig del bosc. El que la nena no sabia és que un llop molt ferotge rondava per allà. Un llop que, com que estava molt a l'aguait, ja havia vist a la nena de lluny i es va afanyar a anar-la a trobar. Quan la Caputxeta Vermella menys s'ho pensava, va sortir de darrere d'un arbre i se li va posar al davant. Bon dia, Caputxeta. Ui, bon dia, senyor llop, perquè vostè és un llop, veritat? Oh, ets una nena molt llesta. Ho has endivinat, però digue'm, què vas sola? Sí, vaig cap a casa de la meva àvia, que no es troba gaire bé. Oh, i què portes en aquesta cistelleta? Un tupí de sopes, un pa de pessic i una gerreta de mel. Oh, ja veuràs que contenta que estarà la teva àvia estimada, Caputxeta. Bé, sí. Ara ha de marxar, senyor llop. Tinc tard. Bé, bé. No et faré perdre més temps, però, Caputxeta, a tu no t'agrada jugar? Jugar? Molt, molt. I tant. I tant te'n fas? Tinc una proposta que t'agradarà. Una proposta, senyor llop? Podríem fer una cursa. Aviam qui arriba abans a casa de la teva àvia. Ah, sí, que divertit. I com ho farem? Molt fàcil, estimada. Guaita, tu aniràs per aquell camí i jo per aquest altre. I així, quan acabi la cursa, sabrem qui dels dos corre més. Que bé. A reveure, senyor llop. Jo ja començo a córrer. A reveure, Caputxeta. El que tu no saps és que hi ha una drecera per on s'arriba abans i únicament la conec jo. No cal dir que el llop va arribar a la casa molt abans que la innocent Caputxeta. Tia! Sóc jo, la Caputxeta. Ai, quina alegria! Però no em facis aixecar. Obre tu mateixa. La porta no està tancada amb clau. De seguida, àvia. Ai, Déu meu, quin horror! Tot i la seva malaltia, l'àvia va aconseguir fugir de l'atac del llop i es va amagar dintre de la porta d'un armari. Obre!
Obre, àvia de la punyeta! Obre, no podràs marxar! Oh, em sembla que s'acosta la bonica de Caputxeta! Obre! I sense rumiar-se 2 vegades, el llop es va ficar d'un salt dins el llit de l'àvia. Tia, sóc jo, la Caputxeta. Obre tu mateixa la porta, no està tancada. Bon dia! De part de la meva mare et porto aquesta cistelleta amb un tupí de sopes, un pa de pessic i una gerreta de mel. Moltes gràcies, filleta. Però àvia, quines orelles més grans que tens! Sí, són per sentir-te millor. Àvia, i quines mans! Quines mans més grans que tens! Ai, filleta, són per poder-te fer carícies millor. I les dents, àvia! Quines dents més llargues que tens! Són per menjar-te millor! Ai, socors! Però la Caputxeta Vermella era molt llesta i, veient que anaven mal dades, va fer la trabanqueta al llop i el va fer caure tan llarg com era. El cop de cap que es va donar el llop es va sentir des de tot el bosc i, aprofitant que el llop tenia feina a gemegar, la Caputxeta va córrer a amagar-se al mateix armari on encara hi havia l'àvia. Oh, quin cop! Maleïda siguis, Caputxeta! Però amb quin plaer menjaré! Ara ensorraré la porta d'aquest armari. No podreu marxar. Us menjaré totes 2. Per allà a la vora, una colla de caçadors que anaven a cavall es van aturar. És la segona vegada que escoltem aquests terribles sorolls. Jo crec que deu ser un llop. Juraria que venen d'aquells de casa al mig del bosc. Anem a veure. Anem! L'arribada d'aquells caçadors va ser providencial, perquè en aquells moments el llop estava a punt d'aconseguir els seus propòsits. Mireu! El llop fuig per allà. Anem a perseguir-lo i escarmentem-lo! Anem! Carai! Ara sé que hauré de fer una nova cursa, però tornaré! Gràcies als valents caçadors, el llop no va tornar mai més. I així acaba la nostra història, que us dic que és certa i de veritat. Amb ell es demostra que el dolent mai acaba bé.